Fa 15 anys que el periodista Albert Hernández va comprar el Mas de Bernis als afores de l'aldea per convertir-lo en una casa rural. El complex té més de 100 anys i conserva també 3 búnkers de la Guerra Civil, uns búnkers que han estat font d'inspiració per a l'escriptora Míriam Cano, que en una estada literària l'estiu passat en aquesta finca va escriure el conte La columna de París. Home, m'he quedat sorprès, perquè jo induir-la no, jo vaig explicar-li, diguem, la gent que hi havia aquí, què havien fet, com havien arribat, què havia passat, no? Després la Míriam això s'hi ha endinsat de tal manera que fins i tot ho ha viscut, o sigui, no podríem dir d'anar a fer meditacions dintre dels búnkers, però sí que s'ha estat estones dintre d'estos búnkers, diguem, ho ha viscut molt intensament. En aquest conte, Míriam Cano hi recrea la maniobra de distracció dels brigadistes republicans que el 25 de juliol de 1938 van creuar l'Ebre per l'altura de la Torre de Font de Quinto de Campredó en el tret de sortida de la Batalla de l'Ebre. Una maniobra en la qual hi van morir més de 1.000 soldats d'un costat i de l'altre. El conte permet submergir-se en les històries humanes d'aquell episodi. Evidentment, entra molt millor un estil narratiu, diguem, més tendent a la novel·la que un, diguem, un anàlisi històric d'estudiós i d'historiador. No? Hi ha molts historiadors que s'han passat a la novel·la i s'han passat a la narració. La millor manera d'explicar la història, de fet, les històries sempre s'havien explicat com a novel·la. El conte de Mònica Cano forma part del llibre col·lectiu titulat Cremen cels, que també inclou històries escrites per Martí Sales i Antònia Vicens. Tots tres van conviure al Mas de Bernis l'estiu passat en un projecte literari impulsat per l'Albert Hernández i l'Abreu Edicions.